parlem d'una convocatòria inèdita d'ajuts a la rehabilitació, com deia, per la seva quantitat, perquè posem sobre la taula més de 40 milions d'euros d'ajuts públics per millorar el parc d'habitatge de la ciutat. En matèria d'habitatge i rehabilitació no tenim totes les competències que voldríem, voldríem tenir-ne més i assumir la plena responsabilitat, però totes les que tenim les pensem exprimir fins l'última gota. Per primer cop, els ajuts de rehabilitació no només obligaran els propietaris a mantenir els llogaters i a que com a mínim s'allarguin els contractes de lloguer 5 anys, sinó que a més els ajuts a la rehabilitació estaran condicionats a que s'adecuïn tots els lloguers de la finca a l'índex de referència dels preus del lloguer. Si no hi ha un acompanyament, en els casos de més vulnerabilitat és molt fàcil que quedin exclosos. I això és el que venia passant, que la rehabilitació no arribava a qui més la necessitava.